Bona tarda, són les 7. S'han acabat les vacances per molts de vosaltres, dels que esteu a casa, que ens esteu seguint, i per tant també s'han acabat les vacances del torn de tarda. Avui comencem la quarta temporada del programa. Com sempre, què farem? Doncs serem en diferents punts de la Catalunya Central per conèixer què hi passa cada tarda en aquests llocs del territori. Avui, a on comencem? Doncs comencem a Berga, en aquest cas parlant, però, del colpidor terratrèmol que va sacsejar al Marroc divendres a la nit. Allà hi havia una bergadana que ens explicarà el seu testimoni de com va viure aquest moment. I qui tenim amb ella? Doncs l'Eric Calderé. Eric, bona tarda. Com han anat aquestes vacances? Bona tarda, Guillem. Doncs curtes. De fet, ja fa dies que ens hem incorporat. Costa de recordar-me què és el que vaig fer, on vaig anar, quins dies vaig fer. Jo crec que tu tens una mica més recent, no? Jo ho tinc una mica més recent perquè m'he incorporat avui mateix, per tant, si vols, en tot cas, després t'ho explico. El que farem ara és el que dèiem, no? Parlarem amb aquesta bergadana que era al Marroc, probablement de vacances, precisament, no? Doncs sí, comencem aquesta temporada del Torn de Tarda parlant precisament d'aquest fet colpidor que coneixíem la matinada de divendres a dissabte, aquest terratrèmol que sacsejava al Marroc, en aquest cas, doncs, a Marràqueix. I allà hi havia Laia, una bergadana que avui ens acompanya. Bona tarda. Bona tarda. Ahir on eres tu aquell dia, aquell divendres 8 de setembre? Estafi, que és una ciutat que queda així a 2 hores de Marràqueix, més o menys, i ens trobàvem allà amb la família. Què estàveu fent? Perquè, clar, no estàveu de vacances, no, sinó que estàveu de plena celebració. Exacte. Vam baixar al Marroc precisament per anar a una boda i ens va pillar allà, justament. I, bueno, és com un fet que no t'esperes viure, i menys un dia així. Però, bueno, ens va tocar i això. Com es va viure? Com ho recordes? Perquè entenc que aquells minuts tan curts o segons potser es van fer interminables en aquell moment. En aquell moment, bueno, jo, per exemple, no em va donar com temps de reaccionar com a tal. És com et trobes en la situació, no? I l'últim que t'esperes és que quan arribis a baix i busquis què ha sigut això, no? Sigui un terratrèmol i d'aquestes magnituds. Però, bueno, va ser com el xoc del moment, no? De, ostres, doncs, molta por, això sí, molta por. I vulguis o no, estar amb la teva gent i, no? Doncs, la preocupació d'ostres, i si passa alguna cosa. Però, bueno, va ser una imatge bastant impactant, que no t'espera. Quina era la sensació? Evident que notava que es movien les coses, però era tan gran com ens esperem, o era un moviment més suau? No, déu-n'hi-do. O sigui, jo recordo que estava asseguda i de començar tot a moure's moltíssim, i recordo, de fet, les làmperes del sostre d'una banda a l'altra, ara em surt en castellà, els centros de mesa també, d'una banda a l'altra, de fet molts van caure, i és com una imatge bastant impactant. Bueno, jo de fet recordo haver-me girat i veure una esquerda a la paret de dalt a baix, que dius, és que això com duri gaire més, no te n'en surts. Però, bueno, imatges bastant dures. Hem de dir que tu en aquest cas vas marxar, però què va passar amb el casament? El casament va continuar i es va acabar. De fet, van acabar a les 6 del matí. O sigui, déu-n'hi-do. Jo no vaig tenir el valor de quedar-me, però perquè no... O sigui, la por que sents en aquell moment, i que a més ja hi havien hagut repeticions a Marràqueix i tot. Jo, per exemple, no vaig tenir el valor de quedar-me, però familiars no s'hi van quedar. Jo no ho entenc, però, bueno... Doncs ho deies, hi va haver una repetició. Sí, a Marràqueix va haver-hi una repetició, i de fet anàvem a tornar a pujar nosaltres, ni que fos per despedir els nuvis amb el meu germà, però res, un minut després ens van dir que havia hagut una altra repetició a Marràqueix, i ja no, ja vam dir prou. O sigui, no és una situació agradable ni que t'hi vulguis quedar, saps? No. Vas a dormir espantada, però clar, quan et lleves i veus la magnitud del sinistre, quan ens llevàvem a 7:45 del matí i ja es parlava de més de 500 morts, és quan te n'adones, doncs, que la cosa era important. Sí, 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 i a més la zona on estàvem nosaltres no és de les més afectades, ni moltíssim menys. Vull dir,
sí que van haver-hi gent ferida, entre cometes, però res, superpocs. I, però clar, et poses a veure, no?, el que ha passat a Marrakeix, que va ser d'unes magnituds més grans, i dius, ostres, veient tanta gent que s'ha quedat sense casa, veient tots els ferits i tot, espanta. Perquè, i perquè veiem com és el destí, quant temps feia que no anaves a Marrakeix? 7 anys, feia 7 anys, sí. L'últim cop que vaig anar va ser quan es va morir l'avi i ja no hi havia tornat a anar-hi més i just em va coincidir amb això, que no t'esperes, però bueno, sí, sí. No oblidaràs, segur que no. És un viatge que no. Doncs agraïm molt a Laia que avui ens hagi volgut acompanyar, que ens hagi explicat doncs, com va viure aquests fets i nosaltres contents de que avui hagi estat aquí amb nosaltres per explicar-nos-ho. Gràcies, Aia. A tu, Eric. Doncs, Guillem, aquesta és la primera de les històries, una història doncs, que ens toca de molt a prop perquè aquesta actualitat d'aquest sinistre, d'aquest terratrèmol al Marroc, doncs, no deixa de ser la notícia més comentada des del passat divendres. Gràcies, Eric. Doncs amb aquesta notícia, amb aquest testimoni de Laia, començàvem el torn de tarda d'avui, el primer, com dèiem, de la temporada, però no us hem explicat encara què més hi podeu trobar. Si voleu saber què més us explicarem al torn de tarda d'avui, estigueu atents i atentes al sumari. Aquesta és una de les dues medalles que l'Iker Càmara de Vic ha aconseguit en els darrers mundials de gràvling celebrats a Varsovia, a Polònia, fa pocs dies. Jo no lluitaré contra ell, però el que sí que faré avui és demanar-li com ha anat aquesta competició, tant amb ell com els altres dos esportistes del Club d'Arts Marcials de Vic que han aconseguit bons resultats en aquesta competició. D'aquí uns minuts, al torn de tarda. El setembre és un mes d'arrencada. Torna el torn de tarda, torna l'escola, també tornen les extraescolars. Aquest passatemps que escullen els infants i els joves i que va més enllà de l'escola. Avui anem a l'escola Troba't d'Igualada, que fa més de 13 anys que ofereix classes de pintura i de dibuix. Ens hi veiem d'aquí una estona en directe, com sempre, al torn de tarda. Arriba el mes de setembre i s'acaben les vacances. Pels del torn de tarda s'acaben avui, però pels infants i joves ja fa uns dies que s'han acabat perquè ja han tornat a les aules i a Manresa ho han fet estrenant Institut Escola. D'aquí uns minuts serem a l'antiga Escola Joviat, que aquest curs s'estrena com a Institut Escola Manresa i volem saber com han anat els primers dies. Us ho expliquem d'aquí uns minuts al torn de tarda. Doncs ho veiem ara fa un moment al sumari, la Laia ens deia d'aquí uns minuts, o no seran segons, perquè ja tenim la Laia a punt a Manresa per parlar d'aquest inici de la rutina, ho deien els nostres companys, que ja és el setembre, és un mes de tornades, en aquest cas de tornada a l'escola també i també de tornada del torn de tarda. Laia, com va? Bona tarda, Guillem. Doncs aquí estem, una temporada més. S'han acabat les vacances i tornem a la rutina com els infants i joves han tornat a les aules i a Manresa. Estan d'estrena, perquè s'estrena el primer institut escola de la ciutat, l'Institut Escola Manresa, i qui ens acompanya és el seu director, Antoni Massogó. Bona tarda. Hola, bona tarda. Ja portem uns dies d'inici de curs. Com ha anat aquesta arrencada? Pues la veritat és que molt bé. Ja haguéssim firmat ara fa 6 o 7 mesos haver pogut arrencar amb aquesta normalitat que al final és el que preteníem, no? Un projecte nou que s'estrena a Manresa. Veiem darrere nostre les instal·lacions de la històrica Escola Joviat, ara des d'aquest curs, que passa a ser un centre públic amb aquest nom, Institut Escola Manresa. Sí, de moment Institut Escola Manresa. És un projecte en realitat de continuïtat. De fet, un dels objectius que teníem quan vam entrar a la direcció del centre és aquest, no? Que quan els nois i les noies entressin per la porta del centre, els canvis que notessin fossin els mínims, bàsicament derivats del canvi de propietat, òbviament, o de titularitat, els derivats típics de cada curs i el canvi de nom de l'escola, no? Que és Institut Escola Manresa, un nom, si em permets, potser poc original, però sí que en realitat és el nom que vam trobar que fos el més neutre possible i en tot cas ja el direm. I el anirem canviant a partir de les aportacions dels alumnes i també de la ciutat. Estem veient ara mateix en imatges les instal·lacions que acullen a tots aquests alumnes que van doncs, des d'I3 fins a ESO. Sí, des d'I3, tota l'obligatòria, fins a quart d'ESO, gairebé prop de 1.000 alumnes amb 3 línies per cada curs. Un prop d'un miler d'alumnes i parlem de professorat. Quant professorat hi ha també aquí? Professorat,
diguem que un centre de les nostres característiques li correspondrien 73 profes, que és el que tenim, però a banda d'això nosaltres tenim una CIA que li correspon un professor més, professora més en aquest cas, i també un parell o dues aules d'acollida. Per tant, en total són 75, més, evidentment, aquelles mitges jornades, aquelles reduccions, aquells permisos, etc. Estem parlant d'alumnes i professorat que han seguit, és a dir, que el curs passat ja estaven aquí en aquestes instal·lacions quan era Escola Jubiat? Sí, pràcticament el 90 i molts per cent de professorat s'ha integrat i, per tant, l'any passat estava aquí. Pràcticament, que no fóssim aquí, som quatre, diguéssim, en el fóssim aquest centre, i pel que fa a l'alumnat, evidentment, tot l'alumnat des d'I4 fins a quart d'ESO, pràcticament, és el mateix alumnat que ja hi havia, i evidentment el d'I3 sí que és nou perquè entra en el sistema educatiu. Per tant, estem parlant d'uns alumnes i uns professors que fa uns dies, quan entraven per primer cop per aquesta porta, notaven pocs canvis perquè estan en les mateixes instal·lacions i segueixen en la mateixa companyia, podríem dir. Aquest era l'objectiu, bàsicament, intentar garantir una continuïtat de projecte, també amb el tema de la sisena hora i altres projectes que el centre estava desenvolupant i que més estava desenvolupant amb èxit, perquè aquest és un centre que estava funcionant, i en tot cas els canvis i la transició l'anem fent poc a poc, mica en mica. El que costarà potser serà acostumar-se a aquest canvi de nom, allà no dir-li Escola Jubiat, sinó Institut Escola Manresa? Sí, però ara és Institut Escola Manresa i, per tant, hem d'anar dient contínuament Institut Escola Manresa per anar-nos acostumant. No? I quan estiguem acostumats, aleshores tornarem a canviar el nom i posarem un nom que entenc que, esperem, en uns anys, satisfaci tota la ciutat, és a dir, des del punt de vista dels alumnes, però també des del punt de vista de la ciutat. Perquè estem parlant del primer institut escola que hi ha a Manresa. Què implica aquest fet? Bueno, aquest fet, bàsicament, és el primer institut escola públic que hi ha a la nostra ciutat, i bàsicament el que implica bàsicament és que aquí tenim a tots els alumnes des d'I3 fins a quart d'ESO i, per tant, una continuïtat en el projecte durant tota l'etapa obligatòria, que això no és un tema menor. Com és la relació de tots aquests alumnes en un dia a dia, des d'alumnes d'I3 fins a alumnes de quart d'ESO? Amb molta naturalitat. De fet, aquesta escola era una escola concertada i que, per tant, oferia tots els nivells educatius d'obligatòria. De fet, en aquest edifici es feia des de... I es fa ara, però es feia en aquell moment des d'I3 fins a quart d'ESO. Per tant, una relació normal d'alumnes. És evident que no tenen els mateixos interessos els alumnes d'I3, d'I4, d'I5, que comencen a llegir, o els de primària 1, que els de tercer, quart d'ESO. No? Però sí que intentem sempre fer aquesta interacció entre ells, d'alguna forma i en algun lloc. Nosaltres, els del torn de tarda, avui tornem després d'aquest període de vacances. L'Institut Escola Manresa ja fa uns dies que esteu aquí. Contents amb aquesta primera setmana? La veritat és que sí, molt, molt satisfets. Ja hi haguéssim signat, Vull dir, jo crec que el millor que ens ha pogut passar és aquesta normalitat que hi ha hagut des de que els alumnes van entrar per aquí. De moment, ja et dic, tot està funcionant, tots els serveis estan funcionant amb tota la normalitat, i la setmana que ve, a més, a partir del dia 18, ja incorporem totes les edats extraescolars que organitza l'AFA, i que aquí sí que vull agrair públicament tota la feina que ha fet l'AFA, perquè, clar, tots aquells serveis que abans podia organitzar l'escola com a centre de la titularitat, com a centre concertat, ara ho ha hagut de fer l'AFA, i en aquest sentit, a partir del dia 18, les edats extraescolars que oferirem seran les mateixes que s'oferien ara fa 6 mesos, per entendre'ns. Doncs, Antoni Massagó, gràcies per acompanyar-nos avui en directe al torn de tarda des d'aquí, des de l'Institut Escola Manresa, que ja ha iniciat el curs amb aquesta normalitat, com ens deia el seu director, i pendents, doncs, que el dia 18 comencin les extraescolars per tenir tot el curs escolar ja en marxa. Laia, tu començaven el curs escolar, com deies, nosaltres hem començat a viure el curs al torn de tarda. No sé si et costava més la tornada a l'escola o la tornada al torn de tarda. De moment, de llàgrimes no n'hem vist. Contents de tornar, Guillem. Bé, doncs ens veiem demà, gràcies, que vagi bé. Bé, doncs parlem de tornades. També el setembre és sinònim, en aquest cas a Osona, la capital osonenca, de música, del Mercat de Música Viva de Vic. Són dies de Mercat de Música Viva de Vic a partir d'aquest dimecres, demà, que començarà la seva 35a edició, i el que farem ara és proposar-vos repassar algunes de les cites que no us podeu perdre aquí a la capital d'Osona fins dissabte.
con la fuerza de muchas manos juntas, de lunes en el parque, de poderosa esta gente de bien. Está buscando un techo donde invertir su cuerpo, donde mover el cuerpo. Las noches de febrero. Hi ha coses que em feia molta vergonya explicar, però perquè em feia molta vergonya acceptar, que per mi parlar-ne ha sigut part de recuperar-me, no? I de tornar a estar bé. Llavors, aquesta por de compartir-ho també és per això, no? Per normalitzar-ho, per parlar-ne, perquè hi ha molta gent que està passant per això. Explicarem el disc, vull dir, tocarem el disc, potenciant al màxim el missatge que hi ha al disc. I no sé, jo estic nerviosa per arribar al mercat amb els deures fets i poder-ho gaudir, no? Que vindrà molta gent que em coneix molt, llavors es tracta de celebrar una mica tot això que hem construït. T'espero com si res al mateix lloc de cada any. Perquè no puc pensar en res més, no et puc treure del cap. Baixàvem cada dia a la plaça a treure el nas i ara veig que tu no hi ets, que potser ja has marxat, que mai no trobo l'hora de tornar-nos a trobar i de fer el bailoteo. Cada nit ben junts ballant el son del salseo. Doncs ja coneixeu què es pot veure al Mercat de Música Viva de Vic els propers dies i us recordem que també els concerts de dissabte a la nit a la plaça Major els podrà seguir en directe a través de les televisions locals i també de la xarxa més. Parlàvem d'inicis de curs, per tant, també són dies d'inicis d'activitats extraescolars, entre elles també les artístiques, com les que fan a l'Escola Troba't d'Igualada, classes de pintura i dibuix, no només pels més petits, sinó també per als adults. I qui és adulta? Doncs la Mireia, i la tenim allà a Igualada. La Mireia, que se'ns ha canviat de pentinat aquest estiu, com podeu observar des de casa. Mireia, com ha anat aquesta tornada i com estan anant aquestes classes artístiques? Bona tarda, Guillem. Doncs aquí hem aterrat a l'Escola Troba't i hem trobat, com tu bé dius, tant gent molt jove com també unes senyores que hi ha al fons que estan pintant amb oli. Quina creativitat! Parlem-ne ara amb la Pilar, que és la directora, que ens explicarà millor en què consisteixen aquestes classes. Pilar, bona tarda. Hola, què tal? Aquí toqueu tot de tècniques de pintura diferents. Sí, bàsicament intentem tocar-les totes. Vale? Bueno, tenim des dels colors acuarel·lables, rotuladors, rotuladors acuarel·lables, llavors ja passem a l'aquarel·la, al pastel, als acrílics i ja la tècnica que és la més demanada, a l'oli. Pintada. Després també toquem unes tècniques que no són tan conegudes, que és el bolígraf, fer dibuixos amb oli Bic. I aquest estiu el que hem introduït també una mica és amb els nens i pastilina, fer dibuixos amb pastilina però anant a buscar un punt realista, que també queda molt, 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 molt resultant. És a dir, unes tècniques que van millor potser perquè les utilitzin els infants i potser s'enganxin més a la pintura, i altres tècniques ja més pels adults. Sí, en teoria el de la pastilina representa que seria per treure'ls una mica del llapis, del pincel, si estan cansats, i que toquin algo que és més relaxant. I sempre classes personalitzades, perquè ara mateix veiem, per exemple, molts nivells diferents, tant adults com nens, i pintant amb diferents tècniques. Sí, perquè seria molt complicat ajuntar tot de nens i ensenyar-los al mateix temps el mateix nivell i el mateix ritme d'aprenentatge. Per tant, solució, personalitzar les classes, independentment que ells estiguin igualment interactuant, i així cada nen treballa al seu ritme i al seu nivell. Anem a veure què estan fent. L'Olau i la Zoe, hola. Sí. Veig una barca per aquí. Sí. Que xula t'està quedant, eh? Sí. T'agrada venir aquí a pintar? Sí, sí. Perquè practico. Ja, bé. I se'm passa l'estona ràpid. Sí, eh? A tu també et passa, Zoe, que passa l'estona molt ràpid? Sí.
Què estàs fent, les supernenes? Sí, és que m'agrada molt. I què, veniu cada dia? Un cop a la setmana? Un cop a la setmana, només els dimarts. Ah. I el dilluns i el dimecres anglès i el dijous bàsquet, ja està. Que ocupades les tardes, tu. A veure, anem cap aquí, que hi ha més nens i nenes pintant. Per aquí hi ha el... Adrià. L'Adrià. Què està dibuixant l'Adrià? Una... Ara li ha caigut, justament. Tu. Una àguila. A veure com està quedant aquesta àguila. De moment tenim el croquis, eh? Sí. I per aquí al costat també està dibuixant la Sara, oi? Hola, Sara. Ara. Que abans m'has dit que això què era? Què volies explicar amb aquest dibuix? Bueno, una obra que m'agradaria que sigui realista. I en què es basa? Perquè veig que tens un llibre de referència. Sí. Com es diu aquesta obra? Els pastorets. Ah, i això què simbolitza, aquesta olla gegant que veig aquí? És com a l'infern. És l'infern, eh? Sí. Ostres, doncs... Té un nom. Infern realista. Infern realista, eh? Sí. Doncs ànims, que t'està quedant molt bé això, eh, Sara? Gràcies. Voldria parlar també amb aquestes senyores que hi ha aquí al fons, que veig que estan pintant molt concentrades. Mireu, tenim aquí la Mercè, eh? Bona tarda, Mercè. Bona tarda. Veig que tu vens, vull dir, amb la bata i tot, eh? Sí, t'ho diràs. És que ens hi hem de posar bata, si no ens taquem. I t'està quedant molt bonic aquest quadre? Mira, no està mal. Per passar l'estona ens ho passem bé. Tu fa anys que pintes, oi? Es nota que en saps. No. Vull dir, vaig fent. No sóc cap lluminera, no. Vas començar al centre cívic i ara t'has passat a l'escola de Trobes. Exactament, sí. Què t'agrada de venir aquí? Molt, molt. L'ambient és molt maco, som una colla, molt bé, ens ho passem molt bé. La Pilar val molt, que és molt important. Bé, molt bé, ens ho passem molt bé. I paciència, oi?, per anar aprenent cada dia una mica. Sí, però vull dir, a més, ara doncs avui estem en un pla molt seriós, però a vegades doncs riem i ens ho passem molt divertit. Fantàstic aquest quadre, moltes gràcies, Mercè. De res, dona. Escola Troba't, escola de dibuix, de pintura, una de les extraescolars a les que et pots apuntar, tant si ets jove com si ets gran. Jo també m'hi apuntaria si no fos perquè em coincideix amb l'horari del torn de tarda i de la tele. Doncs, Mireia, no t'hi pots apuntar si et coincideix en l'horari perquè has de ser aquí cada tarda. Gràcies, que vagi bé, fins demà. Nosaltres el que farem ara és arribar al final del programa i què ho farem? Doncs parlant d'arts marcials. Serem al Centre d'Arts Marcials de Vic, que ha guanyat un premi aquest estiu, i el que farem ara és que ens ho expliquin ells mateixos. Que vagi molt bé, fins demà. Iker, suposo que pesen, no?, aquestes medalles que portes aquí. Sí, que pesen, sí. No sé si l'or per això pesa una mica més que la plata i el bronze o pesen igual. Bueno, en teoria hauria de pesar una miqueta més. Content, no?, suposo, d'aquests resultats amb aquest últim mundial que has participat. Sí, molt content, molt content. Estic molt... S'ha de dir que aquesta vegada estic molt content. Suposo que tu vas començar, com aquests petits, no suposo, a començar aquesta formació. I tant, o sigui... El que veieu aquí en un futur, segurament, seran campions mundials, també. Perquè el treball d'aquí és tot començant des d'aquesta edat i anar pujant i anar fent la bona feina. Ara et veiem vestit amb una de les dues vestimentes, de les dues disciplines que vas participar en el Mundial. Explica'ns quina és i què. Aquesta, com em veu vestit, és de grappling, que és el mateix que jiu-jitsu, però no es pot agafar. O sigui, com que és amb aquesta tela, no està permès controlar amb els nostres mans. És l'únic que canvia. I tu vas quedar primer amb les dues categories. No sé si una va ser més fàcil que l'altra, si va ser igual de complicat, Iker. No, les dues van ser igual de complicades. L'únic que potser la primera em vaig desenvolupar millor, perquè com que és el primer dia estàs menys cansat, però les dues van ser bastant complicades. Era el primer cop que anaves a un Mundial, Iker, o ja tenies experiència? No, en aquest cas és el primer cop que participava en un Mundial. Júlia, et veiem també amb una medalla d'or i una altra de plata. Suposo que contenta amb aquests resultats en l'últim Mundial, no? Moltíssim, molt contenta de poder haver tret aquests resultats. No sé si tu esperaves, si era la idea amb què anaves a aquesta competició, o una mica en funció de les rivals anaves dient, mira, doncs potser tinc opcions de guanyar medalla. Un sempre va intentant anar a treure medalla, després passa el que passa, però un sempre va amb la mentalitat de poder treure medalla. En el teu cas, aquest or va anar per quina de les dues modalitats, Júlia? L'or va anar per kimono i la plata va anar per grappling. Hi ha alguna que sigui més fàcil que l'altra o alguna que t'agradi més, alguna disciplina que t'agradi més que l'altra? A mi personalment m'agrada més kimono perquè és el que estic més acostumbrada. Perquè, de fet, tu també practiques altres disciplines d'arts marcials. Quines en concret, Júlia? Jo des de petita faig judo i fa 2 anys em vaig apuntar a grappling. Clar, com tot es complementa, al final una sempre tot aporta i ajuda i mira, ha donat bons resultats.
i també amb dues medalles veiem en Wassim, en aquest cas de bronze. Wassim, com va anar aquest últim Mundial? Va anar força bé, o sigui, tenia unes expectatives altes tant com per al campionat, tant com per al nivell del campionat com per mi, perquè tenia una preparació prèvia que va ser bastant bona. I al final el campionat va sortir bé. Com el primer objectiu era el primer puesto en el podi, però al final va ser el bronze i bastant bé. No sé, en el teu cas, quina de les dues categories o disciplines és la que et va anar millor, la que t'agrada més potser practicar? El grappling és com més dinàmic perquè no hi ha tant agarre, o sigui, és com hi ha menys amarració, però en kimono és com una disciplina que ja l'he practicada des de ben jovent i és com la que tinc més incorporada dintre del meu cos. No sé si també acostumats a, entenc, competir aquí a Catalunya o a Espanya, quan es va competir també amb altres rivals de fora, canvia també la manera de lluitar i de competir? Sí, canvia, i sobretot quan vas representant la teva federació o el teu país, canvia molt més perquè és com que ja et sents com en un compromís a representar bé a la teva selecció. I això es nota sobretot en l'ambient amb altres països que van a donar-ho tot. Això vol dir que hi ha nervis també? Hi ha pressió en una competició així? Sí, sempre hi ha nervis i sempre n'hi haurà, però és portar-los de la millor manera possible i convertir-los en energia. Però al principi no ho coneixia ningú, això. O sigui, érem quatre gats entrenant i fèiem el que podíem. Però ara, rotllo, com que s'estan donant a conèixer les MMA, molts tipus d'arts marcials, doncs tot va creixent. I ara doncs, sí que la gent comença a conèixer-ho més i jo m'ho content doncs, de formar part d'això ara mateix.